ens n'anem al massís del Garraf, a cavall de les comarques de l'Alt Penedès, el Garraf i el Baix Llobregat. En aquesta zona hi ha forats i coves molt profundes, com l'Avenc de l'Esquerrà. Allà ens hi espera una noia molt intrèpida. Us presentem la Judit, que acaba de fer 16 anys i, juntament amb els companys del grup d'exploracions subterrànies de Sant Pere de Ribes, pretén arribar a la màxima profunditat de l'Avenc de l'Esquerrà, que és el massís del Garraf. Mireu, només de guaitar a la boca de la cavitat ja fa molta impressió, i cap avall hi ha més de 300 metres de profunditat. S'ha de ser valent, eh? L'espeleologia, és com visitar, entrar a les cavitats que es van formar en el seu dia per les aigües que recollia la cavitat, i aleshores és entrar en aquestes coves i veure totes les formacions que han creat els sediments quan han anat arrossegant a les coves i formant les estalactites, estalagmites. Abans d'entrar a l'Avenc, un forat molt profund a terra format per la pluja, cal tenir-ho tot a punt. 8 botellas de agua de 1,5 litros. Callos, fabada, tortilla de patata. La Judit no fa ni un any que va començar amb l'espeleologia. A mi sempre m'ha agradat molt explorar, em va cridar molt l'atenció. Una ullada final a tot el que han de portar en l'exploració, sense oblidar el que necessiten per mesurar l'Avenc, per fer una topografia. Una representació gràfica de totes les vies de la cavitat, prenent mides de com és una cavitat per als que la vulguin anar a visitar, tinguin com una guia de per on passar els llocs que hi ha. Per fer espeleologia cal una roba especial que protegeixi del fred tant el cos com els peus. I sobretot és molt important tenir el material en bones condicions per poder baixar i pujar. I no oblidar el casc amb una llum per poder veure alguna cosa quan estem dins de l'Avenc. Vinga, fins ara! La Judit no és la primera noia que explora aquest avenc. Fa més de 100 anys, el 1911, la Providència Mitjans ja va baixar fins al primer replà, a 15 metres, i li van posar el seu nom. A veure com li va a la Judit. Molta sort!